Després de passar gairebé 2 mesos tancats a casa, tots teníem ganes de que acabés el confinament i comencés allò que coneixem amb el nom de la desescalada. I el que això comporta, poder sortir a caminar, a córrer, a albirar el que ara s'anomena la nova normalitat. Malgrat que podem sortir de casa, no podem anar massa lluny. I aquest fet m'ha donat peu a explicar-vos què feien i on sortien els castellarencs i les castellarenques als anys 50 i començaments dels anys 60, abans que l'arribada dels 600 condicionés doncs, un altre tipus de sortides una miqueta més llunyanes. Així doncs, bàsicament, els dissabtes a la tarda o els diumenges, o bé per vacances, s'anava a les fonts, bàsicament a dinar o berenar. Tradicionalment, la Font dels Casots acollia els castellarencs que hi anaven a berenar, ja que era una de les més properes que hi ha al poble i, a més, el camí és molt fàcil. La mainada també anava a la Font de Puigverd, que també es troba a prop i també hi ha bon camí. També s'anava, sobretot, a la Font de la Riera, tocant el riu, sota les coves del Carner, a fer o a dinar o a fer un berenar sopar. Majoritàriament s'hi anava caminant, però de vegades s'agafava la Vallesana i es baixava a la parada de les Arenes i llavors doncs, se seguia el trajecte a peu. Molts castellarencs portaven el menjar fet des de casa. Es portava l'amanida russa, és a dir, la famosa ensaladilla, patates amb pell, tall rostit, majoritàriament conill, perquè el pollastre encara era molt car i el conill doncs, era molt més assequible, i es menjava allà amb els amics o familiars que hi havien anat tots junts. Dins el riu es posava el vi i el meló en fresc dins d'una bossa amb pedres, per tant doncs, que el corrent del riu doncs, no s'ho emportés, però que estigués doncs, ben fresquet a l'hora doncs, de poder-s'ho menjar. Llavors, la mainada, bàsicament, buscava crancs al riu i llavors doncs, a la paella del diumenge també s'hi posaven. A l'estiu, els castellarencs anaven sobretot a banyar-se, com que la platja doncs, no, això encara no es coneixia, anava a la platja, al Gorg del Pinató, on era molt concorregut, i llavors doncs, a la tarda s'anava a Sant Feliu del Racó doncs, al cinema a l'aire lliure. I també entre els castellarencs era molt freqüent anar als aplecs, bàsicament el de Togueres o el de Sant Sebastià del Montmajor a fer l'arròs, i tot i que era l'hivern, la veritat és que hi feia fred, però sí que hi havia molta tradició. O vam de prendre nota de totes aquestes sortides per tornar-les a recuperar pensant en l'estiu que se'ns presenta.